St. Paul's English Academy és una empresa familiar on donem importància a tot allò que fa que el sistema que utilitzem d'ensenyament de la llengua anglesa i la nostra qualitat educativa siguin dels millors i amb més prestigi de la comarca. L'any 2003 vam començar a treballar en aquest sector i dels 40 estudiants que hi havia al començament, darrerament hem arribat a tenir-ne més de 350. En els nostres inicis impartíem cursos d'anglès generals i preparàvem els nostres alumnes perquè es presentessin als exàmens de Cambridge. Més endavant, l'any 2005, ja fèiem cursos d'anglès de negocis i preparàvem per als exàmens BEC de Cambridge. Ja el 2008 vam començar amb l'anglès especialitzat, cursos de logística, comptabilitat, presentacions, etc. I els anys 2009 i 2010, conscienciats amb la realitat social de casa nostra, van començar els cursos benèfics, dels quals n'organitzem de dos tipus. Els que impartim en conveni amb la Creu Roja per a aturats i amb Mas Albornà per a discapacitats psíquics. Com que fa molts anys que treballem amb cellers i empreses del sector del vi i aprofitant que ja organitzàvem cursos especialitzats d'altres àmbits empresarials, vam considerar que, atès que estem ubicats al Penedès, podríem impartir-ne per al món de la viticultura i la vinicultura. A més, tenim la intenció de donar projecció internacional als productes catalans i especialment als de la nostra comarca. Referent al llibre que presentem, els direm que els autors són Ryan Williamson, nord-americà, i Andrew Ashoots, anglès, tots dos professors de St. Paul's English Academy. La maquetació ha anat a càrrec de Marc Domènech, un antic alumne nostre, i la publicació ha estat realitzada per l'editorial Andana, de Vilafranca del Penedès. Els temes que es tracten en aquesta obra relacionats amb la vinya i el vi són els següents: les varietats del raïm, la terra, el sol i el clima, l'elaboració del vi i qüestions orgàniques i de medi ambient. Cada tema s'identifica amb un color diferent. El blau fa referència a l'aigua, el taronja al sol, el marró a la terra, el verd a les fulles i el vermell al vi negre. Hem demanat textos i vídeos de persones d'arreu del món que ens els han cedit pel bé de l'aprenentatge i perquè han pensat que la nostra idea ha estat un acte de gran ajut per a l'activitat pedagògica. Gairebé tot el material prové d'internet, però ha estat revisat per tècnics del sector a fi de garantir-ne una fiabilitat total. L'existència d'aquest llibre no hauria estat possible sense la col·laboració i els consells inestimables dels cellers Torres i de la Unió Empresarial del Penedès, WEB, institucions que en tot moment ens han ajudat a impulsar aquesta tasca. A més, hem d'agrair també la col·laboració d'altres caves i cellers, associacions i entitats del sector que també ens han donat el suport i la confiança necessaris per tirar endavant el nostre projecte en aquests temps tan difícils que vivim. El curs ha estat pensat per ser impartit al llarg de 20 hores, les quals es poden combinar de moltes maneres. Una hora setmanal, un intensiu de 5 dies o també durant 3 dies, de divendres a diumenge, amb una estada de cap de setmana en un hotel, etc. La intenció és que es realitzi al cor del Penedès, però no descartem viatjar i arribar a tot Catalunya, a les diverses denominacions d'origen, a la resta d'Espanya, a Europa o a la resta del món. El cel és el nostre límit. Com que també en som entitat organitzadora, podem aconseguir que el curs surti de manera gratuïta mitjançant les bonificacions de la Seguretat Social a les quals poden accedir totes les empreses. Tal com sol ser usual a la nostra acadèmia, aquest curs està pensat per a grups reduïts d'un màxim de 10 persones, tot i que la quantitat d'alumnes que hi existeixin depèn molt de l'entitat que l'organitzi. Moltes gràcies i keep on studying!